1 step, 2 step, 3 step, 4 step, 5, 6, 7 step, 8, 9 step, 10 step, 11 step, by step, by step, by step. Que em donareu un germanet? Pep, quantes vegades t'he de dir que aquest ja no és el teu llit? Tu en tens un de nou. Oh, jo vull aquest. Finalment he arribat d'un viatge molt llarg. Ha valgut molt la pena. A poc s'ha espavilat.